Onda Cero Marina Baixa, 95.0 y 94.6. Onda Cero. La Marina Baixa en la Onda, con Marta Llinares. Es la 1:08 en Onda Cero Marina Baixa. Continuamos. Les decíamos que hoy íbamos a conversar con el ganador de la 6ª Olimpiada de Filología Catalana a nivel autonómic, que es Daniel Martín Gómez. Es estudiante del IES número 3 de la Vila Joiosa. Nos acompaña él, a quien le damos la bienvenida. Muy buenos días, buen día. Buen día. Y enhorabuena. Muchas gracias. Y con él está Matías Baello, que es profesor al IES número 3. Matías, muy buen día. Muy buen día, Marta. Bueno, yo me imagino que el alumno contento, pero el profesor más. El professor està molt content, però vaja, la feina que fem els professors en este cas és sobretot guiar, tutoritzar, vull dir, el mèrit absolut és de Dani. Home, també incentivar este tipus de competicions també té molt de mèrit. Dani, bueno, contarnos un poco cómo es el proceso de esta Olimpiada de Filología Catalana. Doncs bé, va començar, n'hi havia una preselecció, una fase prèvia que es feia per internet. Havies de respondre una bateria de preguntes relacionat amb el temari de segon de batxillerat, tant de sociolingüística, temes de literatura, autors, la gramàtica, i va resultar preseleccionat i a la camp vam anar uns 60. I després allà a la universitat teníem una bateria de preguntes també molt paregudes a la de la fase prèvia, que teníem vora 45 minuts per a respondre-les totes. No podies deixar-te cap, i pues, vam estar allà, vam pegar després una volta per la universitat, es van convidar a uns refrescos i tot això, i també van intentar convèncer-vos de... Sí, van dur el M'agrada, que és una iniciativa del Tempir, un fotocall, i després va passar a la fase d'entrega, de lliuraments de premis, els discursos dels professors, d'alumnes de Filologia Catalana, i pues van començar en el jurament, el tercer i el segon premi, i nosaltres no esperàvem res. Jo una mica, No. Y pues una alegría. Cuando uno oye su nombre como primero, es la alegría, ¿no? Y bueno, la alegría y pensar que de ahí ya era ir al autonómico, ¿no? A València. Sí, però anaven sense expectatives, a veure. Ja era un èxit anar allà, i la participació en les Olimpiades, que no tot el món ho va fer, que també és voluntat, i per l'insistència del professor i els seus ànims, doncs allá van a guanyar, mira. Bueno, hay que decir que en esta fase en la Universidad de Alacant había otra vilera que quedó en el cuarto accésit, que es Laura Selles Lloret de Elías Mayadeta. Sí. Y bueno, los 3 primeros clasificados eran los que ibais a Valencia, ¿no? ¿Y allí era una prueba más o menos similar o más complicada? No, vam arribar allà, l'únic que ens havien dit els dies abans de la prova que seria una mena de discurs sobre un test que ens donarien per llegir, però quan vam arribar els de València ja havien fet la seva prova i els de Castelló estaven també acabant, que no va rebre cap autoritat ni cap professor ni res, i doncs vas preparar més o menys el discurs i el vas presentar davant els professors de la Universitat d'ací d'Alacant, de València i de Castelló. ¿Y te pusiste nervioso o no? A veure, jo pense que no. Però també sóc una persona que em costa molt exterioritzar els sentiments, els meus pensaments, i em costa també parlar en públic, però en quant a posar-me nerviós,
soc massa tranquil, pot ser. Mati, ¿tú cómo lo viste en todo el proceso? En primer lloc, a veure, totes les matèries que cursen el batxillerat fan la seva olimpiada. És, diguem-ne, una manera de les facultats d'assegurar-se la clientela futura, per als alumnes que estan cursant segon de batxillerat, que al curs vinent cursen la seva especialitat i així tenir, diguem-ne, alumnat a les facultats. En el nostre cas, jo des de principi de curs vaig veure a ell i algun altre alumne més que tenia potencial per presentar-se, el que més en tenia és Dani. Dani és un alumne brillant en totes les assignatures, no només alumne brillant acadèmicament, sinó com a persona. O sigui, és d'un tracte exquisit, amic dels seus amics, etc. També fa molt l'ambient. També molt l'ambient, molt humil també. Llavors van arribar allà, la primera prova, van fer una espècie de gincana, han de fer una investigació, com diu ell, telemàticament, a través d'internet, i hi ha preguntes com, per exemple, si fora així en la Vila, que s'ha escrit un llibre i has de mirar quina és l'estàtua que presideix el passeig de la Vila. I ho has de llegir al llibre o has d'anar a veure. En el seu cas són normalment d'Alacant. Llibres ambientats a Alacant, i hi ha preguntes sobre el mercat central d'Alacant, etc. Sobre el bombardeig que va haver durant la guerra, i s'han de fer un treball d'això. Vam anar allà, va ser molt curiós perquè, clar, allà hi havia molta gent, hi havia 63, això és la 6a Olimpiada. La primera van concursar 17 alumnes, ara hi havia 62 i hi havia pràcticament més de 55 instituts de les comarques alacantines. Ell era una mica escèptic, no, Dani, de com anava, i es van quedar ja 3 finalistes, la tercera, una xicona, segona xicona, i el primer és un finalista. És un finalista d'un poble que té les casetes de colors davant de la mar, i no, ja va no ser, saben si tenim platja o muntanya. És platja o muntanya, però les casetes ja va ser determinant. Molt emocionant, allí a banda donen llibres i tal, i ja anàvem a la fase ja de València, i la fase aquesta de València, com ha explicat ell, va ser el passat dia 6 de maig, ens van privar d'una part de llàgrimes, nosaltres, i allà competien contra, diguem, o amb els altres finalistes de la Universitat de València i la Universitat de Castelló. Allà s'havia de preparar un test que es donaven prèviament sobre un tema, en aquest cas va ser el tema de l'assetjament escolar, i davant d'un tribunal format per un representant de cada universitat havien d'exposar el tema, i sembla que ell doncs, també ha guanyat. No hem comentat la dotació per de cara que altres anys s'anima la gent a participar. O sigui, està dotat d'haver guanyat en Alacant una dotació de 250 euros, abans li van donar llibres, diccionaris, llibres de gramàtica, etc. Haver guanyat a Alacant, a València, 250 euros més 60 euros que li van donar com a dieta per al desplaçament a València. O sigui, que s'ha fet un pessiguet ja que està bé. No està mal, no? No està mal. I conforme es comentava, m'agradaria també destacar la participació de Laura Sellers, a mi també em toca per part de l'Ateneu, en aquest cas acompanyada per la professora Maies Llorca, que ha quedat un accèssit, ha quedat 6a, que està molt bé. Bueno, pues sin duda alguna, Dani, yo creo que tú animas a la gente a que se prepare y que vaya y participe, ¿no? Sí, és més, molts companys que en principi estaven pensant de presentar-se a les Olimpiades, es va estirar una maneta, però finalment no es van presentar i doncs... O sea, que tú ya lo intentabas, que este año se presentaran, ¿no? Ya va a hacer camí. Bueno, tenemos que decir que creo que los profesores de Filología Catalana de la Universitat d'Alacant no t'han convençut per a que es matricules, no? De moment, ni ells ni cap professor ni cap matèria en especial. Està encara per veure, ja veurem després de selectivitat com van els exàmens i... Pero más tendencia a ciencias, ¿no? Sí, estoy cursant el batxillerat científic. Bueno, pues estudiarás lo que quieras con ese expediente, ¿no? Ja ho crec, és l'alumne més brillant, i això, avui m'ha tocat a mi tenir-lo, qualsevol professor, a mi jo crec que haver arribat fins on ha arribat. A banda, nosaltres en l'IES3, jo és el primer any que estic, allí, abans estava en Benidorm, al Madrava, però ja tenim experiències en aquest terreny, vull dir, en el 2014, per exemple, Úrsula Bacalebre Lloret va quedar el primer premi també. Va venir també en el professor Gaspar López, i en 2015 Joan Molina Galiana va quedar al quart lloc. O sigui que estem com d'una potència dins de les Olimpiades de Catalana. Bueno, que està molt bé. Esperamos el año que viene hablar también de ganadores. Esperem, Pues Daniel, de nou, enhorabona, moltíssimes gràcies a vosaltres. Dani i Mati per acompanyar-nos avui així.
Moltes gràcies, Marta. Gràcies, bon dia. Bon dia. Bon dia. Pues ya ven, Daniel Martín Gómez, alumno del IES número 3 de la Vila Joyosa, ganador de esa sexta Olimpiada de Filología